Molt bon dia. Compareixem avui des del grup municipal del Partit Popular per a donar a conèixer una proposta que presentarem al pròxim ple municipal de la setmana que ve per a demanar al Ministeri de Transport del Govern d'Espanya una millora en el sistema, en el servei dels trens de rodalia a la nostra comunitat després de tots els problemes de cancel·lacions, de retards que s'estan produint en els últims mesos a la comunitat valenciana i que afecten, per tant, a tots els veïns i veïnes de Vila-real que de forma habitual agafen el tren per a desplaçar-se a qualsevol municipi de la nostra província o de la província de València o Alacant per a treballar o per a fer qualsevol gestió. Repassant un poc quina ha sigut la trajectòria d'aquesta problemàtica, hem vist com els últims mesos s'ha incrementat notablement els problemes de retards, de cancel·lacions del servei de rodalia. Concretament, les dades de l'últim any que tenim completes, de l'any 2019, parlen de 7.593 cancel·lacions o retards en aquest servei. Molts d'ells afecten a trens que tenen parada a la nostra ciutat, a Vila-real, una xifra que és 14 vegades més que la que teníem l'any 2015, amb unes 543 cancel·lacions i retards, més de 500 incidències, que són 14 vegades menys que les que trobem en les últimes dades, les de l'any 2019. Per tant, és un problema important al que hi ha que donar-li una solució. I demanem això al Ministeri de Transport, demanem que l'Ajuntament de Vila-real se sumi a aquesta petició davant del Ministeri, després de comprovar com el govern autonòmic, el govern de Ximo Puig, del Partit Socialista, està totalment mut davant d'aquest problema. Si recordem, en l'any 2016-2017, quan encara governava el Partit Popular, a nivell nacional, les reivindicacions i les queixes del govern autonòmic, del senyor Ximo Puig i de la senyora Oltra, eren constants, parlaven de caos, de catàstrofe en el servei de rodalies, i ara aquestes deficiències i incidències s'han incrementat 14 vegades més, amb més de 7.500 incidències de retards i cancel·lacions, el govern autonòmic no diu absolutament res al respecte. Si recordem, l'any 2017, quan encara governava el Partit Popular al nostre país, en aquell moment el ministre de Foment, el senyor Íñigo de la Serna, va presentar un pla de millora de la qualitat del servei de rodalies a la comunitat valenciana que tenia prevista una inversió de més de 1.400 milions d'euros per a durant tots aquests anys anar introduint una sèrie de millores que acabaren repercutint en un millor servei per als nostres veïns i veïnes. Què ha passat? Amb l'arribada al govern de Pedro Sánchez l'any anterior i ara revalidant aquesta presidència del govern i amb aquest nou govern amb Unides Podem, hem vist com totes aquestes mesures que tenia aquest pla de millora presentat pel Partit Popular no s'estan portant a terme i el que està produint és un nombre molt major d'incidències, com dèiem abans, i també que molta gent deixi d'utilitzar el transport públic de rodalies per a desplaçar-se a la nostra comunitat. Estem parlant d'una impuntualitat que arriba a ser de l'11% de tot el servei de rodalies que s'ofereix. Per tant, és necessari que des dels diferents municipis, i així volem que ho fem des de Vila-real, reivindiquem al govern d'Espanya una millora, una inversió important per a la nostra comunitat en el servei de rodalies que acabi repercutint en un millor servei per a tots els veïns i veïnes que utilitzen aquest servei. Al final és simplement complir amb aquell pla que ja havia deixat fet i pressupostat el Partit Popular, que aquelles mesures que eren bones, que eren positives per a millorar aquest servei se porten endavant. I que aquest govern autonòmic que ens té tan acostumats a quan governa un altre partit abanderar moltes reivindicacions, ho hem vist en el finançament autonòmic o veiem ara també en aquestes deficiències en el servei de rodalies, quan arriba un govern del mateix partit seu a Madrid s'obliden de totes aquestes reivindicacions i el problema, com hem vist, no és que s'hagi de solucionar, sinó al contrari, s'ha anat incrementant. També en aquestes peticions que fem al govern d'Espanya i que portarem al plenari per a comptar amb el suport de la resta de grups amb representació a l'Ajuntament, demanem també una reivindicació que sí que és pròpia de la nostra ciutat, a banda de les altres que evidentment afecten a qualsevol usuari de Vila-real que utilitza el servei de rodalies, com és demanar la construcció d'un pas subterrani peatonal en l'estació de tren de Vila-real. Sabeu que en aquest moment el pas que hi ha és un pas elevat,
que genera molts problemes a la gent que l'utilitza habitualment, simplement per a creuar l'altra via, però també a molta gent que treballa als magatzems de taronges que hi ha a l'altre costat de la via, i per tant, en aquestes reivindicacions al Ministeri per a millorar el servei de Rodalies demanem també que es tingui en compte una petició que fa Vila-real i que considerem que és important, com és aquest pas subterrani en la nostra estació. Confiem que ja que és un tema important per a la ciutat, que afecta a qualsevol veí que vulgui utilitzar el servei de Rodalies, que aquesta proposta que portarà el Partit Popular al plenari, després d'un treball important en aquelles administracions on sí que es poden fer més coses en aquest sentit. Hi ha hagut més de 85 preguntes al govern d'Espanya per part dels diputats i senadors del nostre partit, del Partit Popular, sobre tots aquests retrasos, cancel·lacions i plans de desenvolupament de millora del Rodalia que s'han anat fent durant aquests últims mesos. Pensem que és important també que com a municipi portem un posicionament clar de tots els grups municipals demanant una millora que pensem repercutirà en un millor servei per a tots els veïns i veïnes de Vila-real que utilitzen el servei de tren de Rodalia.